Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a totes i tots! En aquest vídeo us presento les opcions que teniu una volta finalitzeu els estudis de quart d'ESO. Però, abans de valorar les diferents opcions que hi teniu, hem d'esmentar les condicions que us faran obtindre o no el títol de l'ESO, atès que serà necessari per a prendre una decisió o una altra. És a dir, quines són les vostres opcions en funció d'aconseguir o no el títol. Així doncs, el primer que hem d'entendre és que el títol de graduat en ESO és el que rebem una volta finalitzem els estudis d'educació secundària obligatòria de forma satisfactòria i que, a més, ens lliura una qualificació mitjana de totes les matèries que hem cursat. I això és important perquè aquesta qualificació serà necessària en l'accés a alguns estudis posteriors. Tal com estableix la normativa que regula, de moment, i si no hi ha canvis d'última hora, per a obtindre el títol de graduat en l'ESO, al final de l'etapa s'ha de tindre avaluació positiva, és a dir, s'han d'aprovar totes les matèries, o bé, tindre com a màxim dues assignatures suspeses que no poden ser alhora, castellà, valencià i matemàtiques, perquè amb dos d'aquestes assignatures suspeses, llevat d'alguna estranya excepció, no titularem. I si us fixeu, us he preparat un índex d'opcions que hi teniu una volta finalitzem el quart d'ESO i les opcions que hi tenim amb títol i sense. Començarem a la columna de l'esquerra amb les opcions en el cas que sí heu aconseguit finalitzar els estudis d'ESO i hem aconseguit el títol. Quines són les vostres opcions? Principalment tres: continuar amb els estudis de batxillerat, estudiar un cicle formatiu de grau mitjà o incorporar-me al món laboral. Deixant de banda la incorporació al món laboral, de moment valorem la primera de les opcions que tinc d'accés directe amb el títol d'ESO, per estudis de batxillerat. La majoria de l'alumnat que finalitza estudis de quart d'ESO pensa en fer el batxillerat, però heu de pensar una mica més enllà si aquesta és la vostra opció. El que vull dir en pensar més enllà és que el batxillerat és una formació que ens prepara per a l'accés a la universitat principalment. Així doncs, el que hem de pensar és, si volem anar a la universitat, quins graus universitaris ens podrien agradar més o menys per a fer una tria de l'itinerari a cursar. Existeixen 5 branques de coneixement, on queden distribuïdes totes les titulacions o graus universitaris. Us deixo a la descripció del vídeo un document on les teniu totes distribuïdes. En primer lloc, tenim la branca de ciències, on trobem titulacions especialitzades com poden ser matemàtiques, biologia, química, ciències del mar, etc. Després tenim les ciències de la salut, on destaca medicina i altres titulacions relacionades amb la salut física i mental, com pot ser, per exemple, la psicologia. Pel que fa a la branca d'enginyeria i arquitectura, trobem una àmplia oferta de titulacions tècniques, enginyeries industrials, telecomunicacions, informàtica, etc. A la branca d'Arts i Humanitats trobem també totes aquelles titulacions relacionades, per exemple, amb l'estudi de llengües, història, humanitats, entre d'altres. I finalment, a les ciències socials i jurídiques, titulacions relacionades amb l'educació i la pedagogia, el dret, l'administració i direcció d'empreses, etc. Però, per què és important això de les branques de coneixement universitari? Perquè, en funció de la titulació o les titulacions que volem fer, hem de triar el nostre itinerari de batxillerat més adequat. Així, les matèries cursades ens podran ajudar en el moment de superar la prova d'accés a la universitat. Aleshores, quines seran les modalitats de batxillerat que podem triar i per a quines branques de coneixement universitari ens preparen? Si els graus que ens interessen són de branques de ciències, ciències de la salut o d'enginyeria i arquitectura, la nostra modalitat de batxillerat serà la de ciències, amb matèries troncals com matemàtiques i física i química, com podrem triar altres com biologia, dibuix tècnic, etc. Si les titulacions o graus que ens interessen són d'humanitats o de ciències socials i jurídiques, la nostra modalitat de batxillerat serà la d'humanitats i ciències socials, amb itinerari de ciències socials o itinerari d'humanitats. A l'itinerari de ciències socials trobarem assignatures com economia i matemàtiques aplicades, i al d'humanitats com llatí i grec. Tanmateix, ens queda una última opció de batxillerat, la modalitat d'arts, per a alumnat que voleu cursar graus com, per exemple, el de Belles Arts, ensenyaments d'arts plàstiques i disseny, o també si voleu cursar estudis superiors de música i dansa. En aquesta opció trobem assignatures troncals com cultura audiovisual i fonaments de l'art, a més de les comunes a la resta de batxillerats.
De totes formes, si voleu informació més acurada i detallada sobre les assignatures que hauríeu de cursar en cadascuna de les modalitats de batxillerat, us deixo documentació de consulta a la descripció del vídeo. I si no teniu clara quina és la vostra preferència, sols us puc animar a parlar amb els vostres tutors i tutores perquè us aconsellen i acostar-vos als vostres departaments d'orientació per a que us ajuden a triar o esbrinar què és allò que millor s'adapta a vosaltres o millor aneu a poder dur endavant. Si l'opció del batxillerat no és la que més ens interessa, si venim d'un quart de l'ESO de l'itinerari d'ensenyaments aplicats, venim del programa de reforç de quart de l'ESO, el PR4, o senzillament ens interessa més accedir pronte al món laboral amb una bona formació, podem prendre la decisió també de cursar cicles formatius de grau mitjà. Aquesta formació ens permetrà adquirir competències professionals d'un àmbit concret i decidir, una volta finalitzar l'etapa, incorporar-me al món laboral o continuar estudiant cicles formatius de grau superior i fins i tot, després d'aquests últims, acabar també estudiant a la universitat. Als cicles de grau mitjà podeu accedir amb la vostra nota mitjana de l'ESO o a través de les proves d'accés si teniu 17 anys i no teniu el títol. Però, si voleu informació més acurada, el millor que podeu fer és veure el vídeo sobre admissió a formació professional, on trobareu descrits els requisits, les formes d'accés, les quotes de classes per a cada ensenyament, etc. Però d'altra banda és important tindre clar i ser capaços de decidir quin és el cicle o cicles que millor s'ajusten a aquell àmbit professional al que voldríem dedicar-nos, o fins i tot quina oferta formativa tinc a la meva localitat o a localitats veïnes. Per això, us deixo a la descripció també una sèrie de recursos i enllaços on podreu trobar informació d'aquest tipus. Malgrat la informació que us deixo, si necessiteu més, sempre us dic que els vostres orientadors o orientadores dels vostres centres educatius segur que estan al corrent de la vostra oferta formativa més pròxima o adequada. Per això us convido a acostar-vos fins a ells o elles per a consultar-los. Tornem de nou a l'índex d'opcions, però en aquesta ocasió a la columna de la dreta i les opcions que tenim si no aconseguim el títol de l'ESO. Anem de dalt a baix, de la primera fins a l'última. En primer lloc, tenim la possibilitat de repetir curs, sempre que no haguem esgotat les 2 repeticions com a màxim que s'hi poden donar al llarg de l'etapa de secundària. És a dir, si mai heu repetit o sols heu repetit un curs anteriorment, teniu aquesta opció. I l'altra opció serà repetir a un programa de reforç de quart d'ESO, és a dir, PR4. Pot ser que al llarg de la vostra escolarització heu tingut algunes dificultats d'aprenentatge, tot i que us heu esforçat i heu estudiat de valent. I l'equip de professors i professores que us donen classe us proposen per a fer la repetició al grup de PR4. Si aquesta és la vostra opció o voleu saber més sobre aquests programes, us convido a veure el vídeo que he fet especialment per si és el vostre cas. En ell trobareu la informació que necessiteu saber sobre el programa, condicions d'accés, estructura, etc. La següent de les nostres opcions, si ja heu esgotat totes les repeticions, no heu aconseguit el títol i ja teniu 18 anys, serà acudir a escoles per a persones adultes per a tractar d'aconseguir-lo. Finalment, em queda parlar breument de l'accés al món laboral, perquè si ja teniu 16 anys, la llei us permet incorporar-vos al món laboral, tant si teniu el títol de l'ESO com si no. El que cal fer, si aquesta és la teua opció, és que t'inscrigues com a sol·licitant de feina a l'Oficina del Servei Valencià d'Ocupació i Formació laboral. Tot i això, la meva recomanació com a orientador sempre passa perquè continues formant-te al màxim per a poder optar així a feines de millor qualificació professional en el futur. Tanmateix, també pots preparar oposicions a cossos de l'administració on el requisit mínim és el títol de l'ESO. Si teniu dubtes, no deixeu de preguntar a les vostres tutores i tutors i als departaments d'orientació acadèmica i professional dels vostres instituts. I fins ací, aquest vídeo d'orientació acadèmica per a alumnat que està cursant quart d'ESO. Si voleu, podeu deixar-me els vostres dubtes o valoracions a la secció de comentaris d'aquest mateix vídeo i tractaré de contestar-vos tan aviat com em siga possible. Espero que us hagi sigut útil el vídeo i que si us ha agradat us subscriviu al canal. Recordeu que també em podeu trobar a Instagram com a Canal Orientat i a Twitter en @canalorientat. Moltes gràcies a totes i tots i fins al proper vídeo.